Bona tarda. Comencem aquesta tarda aquí a l'estand de la Diputació de Barcelona presentant-vos una petita taula d'experiències relacionades en aquest cop amb el turisme, que porta per títol Senyalització turística intel·ligent amb beacons. Per aquesta taula tindrem tres experiències en tres municipis diferents, a Vilafranca, Penedès, Santa Susana i Vilanova de Geltrú, i comptarem amb responsables municipals i responsables de les empreses que han participat en aquestes experiències. No? La idea de la taula és que hi hagi unes petites presentacions de l'experiència, fins a quin punt ha arribat aquesta experiència, aquesta implantació, i després donarem peu a que hi hagi una miqueta de debat o de preguntes, dubtes que puguin sorgir sobre aquesta implantació que ja està fet en alguns casos més recentment que en altres, però que ja es pot d'alguna manera gaudir amb aquests municipis. No? Per això comptem avui amb Manuel Mariscal, que és responsable de producció de l'empresa Sismotour, que és una empresa que ha estat treballant tant a Vilafranca del Penedès com a Santa Susana. Moltes gràcies per venir, Manuel. Després tindrem també la participació, o enllaçant amb aquesta presentació, del David Puig. David Puig és tècnic de turisme de l'Ajuntament de Vilafranca. Fa molts anys que es dedica a la gestió pública i més recentment a la gestió pública del turisme, no? amb una implicació molt gran en temes de qualitat i en temes de promoció econòmica. Després comptarem amb la participació de la Mercè López. Mercè López és diplomada en Ciències Empresarials, ve en nom de l'Ajuntament de la Fundació Santa Susana, de Turisme Santa Susana. Ha arribat al turisme també quasi com jo, vull dir, de casualitat, no? Però que porta ja més anys fent turisme que fent altres coses, i és la responsable de Santa Susana de la implantació d'aquest projecte, en aquest cas també a través de l'experiència de l'empresa Sismotour. I finalment, si no em perdo amb els papers, perquè amb tants papers, tenim l'experiència de Vilanova. Tindrem aquí a les cadires, en cas dels taburets, l'Albert Ferrando, que és fundador de l'empresa Spotlio, que és la que ha estat treballant amb el concepte Smart City, Smart Destination de l'Ajuntament de Vilanova, a través de Neàpolis, l'empresa pública Neàpolis, i també comptem amb la tècnica de Smart Cities, l'Esther Toledo, que està aquí amb nosaltres. El que passa és que no hi ha tants tamborers per estar aquí, aleshores, per tant, estarà en tot cas participant si hi ha alguna pregunta des de l'auditori. D'acord? Doncs aleshores, sense res més, passem ja a la presentació inicial del Manuel. Pots fer servir, si vols. Bueno, buenas tardes a todos, gracias por venir. Y en principio, bueno, vamos a explicar cómo ha sido la experiencia de la implantación del sistema de beacons, en este caso en las dos poblaciones de Santa Susana y Vilafranca. En primer lugar, unos datos de nuestra empresa. Nuestra empresa no empezó como informática, siempre hemos sido una empresa que nos hemos dedicado a la señalización turística, pero que, bueno, que con el tiempo hemos derivado en temas tecnológicos, ¿no? Somos una empresa que implantamos y desarrollamos sistemas de señalización. Hemos trabajado en más de 150 destinos, que como solvencia tecnológica hemos realizado las plataformas, las dos en la nube, InventTrip y Signing, una turística y otra para gestión de señalización, y que bueno, nuestra idea es proponer algo diferente, ¿no? Implantar soluciones globales sin ser Google, ni TripAdvisor, ni ninguna plataforma de este tipo, pero por lo menos que en nuestro ámbito sí que sirvan para conectar destinos más o menos próximos, ¿no? Y luego, bueno, pues una herramienta que sirva para dar visibilidad al conjunto de actores del sector turístico. Para nosotros el destino turístico inteligente, conectado, se basa en una simbiosis entre la señalización, que al final es lo primero que ve el visitante a nuestros núcleos,
una buena señalización al final mejora la imagen de calidad y la acogida del destino. Después, con una plataforma global de turismo digital que pueda integrar todos los contenidos y a todos los agentes turísticos, y a partir de ahí se abren las opciones, la señalización off y la señalización on. A partir de aquí podemos utilizar códigos QR como información online que nos dé información de determinados recursos o servicios. Podemos utilizar también la tecnología contactless con las tarjetas NFC, digamos que para promocionar eventos y para promocionar también el destino. Aquí está la última tecnología, que son los beacons, que conseguimos dar una información personalizada y contextualizada en el ámbito en el que estamos. Y finalmente, siempre cabe la posibilidad, a través de los beacons, a través de las tarjetas, de poder utilizarlos como una central de reservas, ¿no? Para reservar en alojamientos, en restaurantes y en las actividades próximas del destino. Lo bueno que tiene esta señalización es que la podemos entender como una oficina de información que está abierta las 24 horas del día y durante todo el año, porque la información siempre va a estar actualizada, puesto que el destino está detrás para actualizar los contenidos, en el idioma del turista. O sea, si la plataforma permite contenidos en ruso, si llega un visitante ruso, automáticamente se le da la información en su idioma. Luego, no tiene necesidad de conectarse a datos, ni con wifi ni con datos. Y luego da una información en función de dónde estamos. O sea, no tiene sentido que si estamos, en Santa Susana, pues el sistema nos dé información de Figueras, ¿no? O sea, y dentro de Santa Susana, si estamos en la parte de la costa, pues nos dará parte de la costa y no parte del núcleo del centro. La forma en que nosotros vemos de cómo implementamos esto son con los dos sistemas que ya había hablado anteriormente, ¿no? InventTrip, con lo que realizamos con él es la gestión de la información inteligente, de los contenidos turísticos. Y Signing, que lo que hace es gestionar el plan de señalización. Nosotros, como casos de éxitos, presentamos Santa Susana. A través de esas dos señales, esas señales que hay dos en el municipio, que si veis aquella señal, dentro del tapón está el beacon, que es el que ofrece la información personalizada. Luego podemos hacer una prueba. Ayer, por ejemplo, para movernos necesitábamos una guía, una agenda, y hoy prácticamente cada vez en mayor porcentaje lo que llevamos siempre a mano es el móvil, y desde el móvil es de donde estamos descubriendo y moviéndonos por el espacio, ¿no? En concreto para Santa Susana, para iniciarlo, en la página de inicio siempre hay un banner con el inicio de comienza tu viaje ahora. Si se pulsa ahí, ya se entra en InventTrip, ¿vale? Llévate Santa Susana en el móvil, y a partir de ahí podemos gestionar los viajes que el propio destino va creando con las plantillas, los recursos, la gestión de los usuarios y la gestión de los beacons. Es decir, a través de ahí vamos a ver cómo se va haciendo las cosas. Perdón. Los viajes, por ejemplo, si veis este, es el viaje con el que entramos a la plataforma. Veis que no nos circunscribimos exactamente a la zona de Santa Susana, sino que podemos dar información de lo que realmente está demandando el viajero que se está alojando en Santa Susana. Normalmente pasa un día en Barcelona, normalmente se va para la zona de las playas de Girona, entonces necesita una información que no sea la circunscrita al municipio, ¿no? Eso lo permite también nuestra plataforma. Permite información, la playa de Levante, y luego una de las características y una de las potencias del sistema es que nos permite, digamos que compartir todos los viajes por las redes sociales. Entonces, directamente desde aquí, desde esta plataforma desktop, podemos hacer un link y enviar el viaje por Facebook, por Twitter, por Google Maps y por diferentes plataformas de correo.
Con esto lo que se consigue para el destino es poder abrir muchas posibilidades de promoción de determinadas cosas, ¿no? Bueno, pues la semana de la tapa o la semana de la gamba, en fin. Todo esto se puede difundir en las distintas redes sociales. Recientemente me parece que en las fiestas patronales lo hemos utilizado para dar información de todo el programa de fiestas de Santa Susana. ¿Vale? Ni más ni menos que copiar la dirección URL del viaje, que es lo que se copia en el tweet, y enviarlo. ¿Vale? La aplicación en el móvil, una vez que nos llega al terminal, es accesible desde cualquier terminal, puesto que es una dirección URL, o sea, no necesitamos descargarnos nada, y funciona evidentemente en cualquier sistema operativo, ¿no? Tenemos el viaje y podemos navegar a partir de la agenda del viaje, ¿no? Todo esto se puede crear como se quiera, cultura, naturaleza, actividades o viernes, mañana, tarde, etcétera, etcétera. O sea, es totalmente personalizable conforme al cliente lo quiera hacer. Si entramos en naturaleza, pues tenemos esos hitos para ver, y luego siempre tenemos la posibilidad de verlos en el mapa, incluso con lanzando el Google Map, de llegar a cada uno de los destinos. Nos da información, la ficha de información de cada uno de los recursos. Es lo que os decía, desde donde estamos al destino que queremos, nos lanza Google Maps y podemos saber por dónde ir. ¿Vale? Y con lo mismo que pasaba con la plataforma en desktop, en el móvil, también tenemos la posibilidad de compartir el viaje con nuestros grupos de amigos o con nuestra gente, ¿no? Con lo cual, es una potencia más de la plataforma que permite divulgar experiencias que nos han gustado. Volvemos al ayer y al hoy. Entonces, ayer teníamos la señalización, en principio, el sistema de señalización, que lo llamemos, vamos a llamarlo tonto, el off. Y ahora es el nuevo plan de señalización de Santa Susana, con la nueva señalización según el nuevo manual de la Generalitat, que está dividido y segregado la información de servicios municipales y la información de los alojamientos que están, en este caso, en Santa Susana. ¿Vale? Esta es la señal inteligente de que os hablaba, y para que veáis el esquema, no sé si... ¿cómo se hace el plan de señalización, ¿no? En cualquier sitio que trabajemos siempre tenemos que diagnosticar para saber qué señalizar y cómo señalizarlo, ¿no? Y luego, siempre la señalización es un organismo vivo que la ciudad va cambiando y va teniendo nuevas cosas que señalizar, con lo cual hay que ir actualizándolo. Para diagnosticar necesitamos inventariar qué es lo que hay, para señalizar tenemos que saber qué es lo que señalizar y con qué nivel lo vamos a señalizar. Luego también el manual de señalización, y esto digamos que son los elementos básicos del modelo. A partir de aquí lanzamos el plan director de señalización, el plan de localización y diseño con la herramienta Signing. ¿Vale? Si entramos en Signing, en la plataforma Signing, por ejemplo en Santa Susana, ¿vale?, podríamos hacer todas estas cosas. Ver el inventario, el plan director que se ha desarrollado, las incidencias, órdenes de actuación, explotación, que es donde van los beacons, y luego, bueno, pues una serie de funciones que también se pueden hacer, ¿no? Por ejemplo, el inventario, si vemos, son todas las señales que ahora mismo hay en Santa Susana. Hacemos un zoom, la señal que hemos visto antes, la ampliamos y así funciona el beacon. Arriba está el tapón que contiene el beacon, y ese es el que da información luego a nuestro terminal móvil. Pasamos con el ejemplo de Vilafranca, que es similar, únicamente que mientras Santa Susana la señalización ha habido que hacerla de nuevo, en Vilafranca ya disponían de ella, y lo único que ha habido que hacer es volver las señales inteligentes a través del tapón y del beacon que conlleva. ¿Por qué utilizar las señales peatonales y las señales turísticas en general para albergar los beacons? Los beacons en principio se pueden poner en cualquier lugar. Se pueden poner una farola, se pueden poner un semáforo.
pero la salinización es el único elemento internacional en el que el turista siempre se acerca, porque necesita saber por dónde ir a los sitios y necesita obtener información de lo que está viendo. Con lo cual sabemos que una señal se va a acercar. Entonces, al saber eso, si la dotamos de inteligencia, ya tenemos ganado ese aspecto. ¿Vale? Lo mismo que veíamos ayer, la señal tonta, hoy la señal inteligente que nos da información actualizada y contextualizada. En el caso de Santa Susana no solamente está en la señalización peatonal, sino que también está en la señalización interpretativa. Si veis el simbolito, ¿vale? Significa que esa interpretativa adosada puede darnos información de, en este caso, de esto que está cerca y de otras cosas que tenemos alrededor. ¿Vale? ¿Vale? Si queréis, hacemos una prueba directamente con la señal para ver cómo funciona, ¿no? Que es lo que estáis viendo ahí. ¿Vale? Escaneamos, nos llega información y la información que nos llega es lo que tenemos cerca, lo que tenemos alrededor y luego una propuesta de viaje que en este caso la administración propone, uno o varios, que pueden ser sectoriales, pueden ser, bueno, pues me interesa el patrimonio, voy a ver patrimonio, me interesa hacer senderismo, pues se te puede proponer senderismo, ¿no? ¿Vale? Lo que os decía, para adelante. Esto es qué tengo cerca, pero también la inteligente es simplemente cambiar la información con el plan de beacons, al plan que teníamos. Luego, la gestión de los beacons, que es cómo le damos la información al beacon, que es lo que nos va a dar, es con esta herramienta. Entonces, a partir de aquí, podemos cargarle al beacon todo lo que queramos, el viaje que queramos darle al turista cuando lo pinche, el listado de recursos que tenemos cerca, ¿vale? Y el listado de recursos que tenemos alrededor. O sea, que nos estamos centrando siempre en un ámbito cercano de donde estamos, que es lo que realmente nos interesa. Tenemos muchas APPs que nos ofrecen la información de todo el municipio, pero realmente lo que creo que interesa es qué recursos, qué equipamientos, qué servicios tenemos en el entorno en el que me estoy moviendo. ¿Vale? Bueno, y esta es la presentación. Y nada, si cuando acabéis vemos cómo funciona la señal en directo. ¿Vale? Muchas gracias. Muchas gracias, Manuel. No sé si damos la palabra ya a David. ¿Sí? Perfecto. Cuando quieras. Hola, bona tarda. En primer lloc, agrair a la Diputació que ens hagi convidat per explicar la nostra experiència. Bé, el Manuel ja ha explicat tot el procediment, però ara us vull dir com ho vivim des del territori. En primer lloc, penseu que parlem de Vilafranca, que és una població d'uns 40.000 habitants, que no té un volum de turistes molt gran, que destaca més per rebre excursionistes que no pas turistes, i llavors, amb els objectius de millora contínua com a destinació turística, vam pensar en el tema de la senyalització intel·ligent. Aprofitant que entrem en un projecte de canvi de senyalització per homogenitzar-la tota i en contactes amb Sismotur, vam aprofitar per incorporar, bueno, veieu aquí els beacons, la senyalització intel·ligent. Hem instal·lat a Vilafranca 18 beacons, 16 com veieu amb la senyal, i dos, amb la placa que heu vist abans, estan instal·lats el beacon allà, simplement perquè ara quan es posi el plànol us volia fer el dibuix de com estan dibuixats els beacons i entendeu per què. Vale, què preteníem la senyalització intel·ligent? El que pretenem és poder donar al visitant, que ara mateix està hiperconnectat, de manera gratuïta informació sobre la nostra vila.
Nosaltres no tenim visites guiades cada 2x3 perquè no és factible. No tenim, com deia abans, un volum de visitants que ens permeti tenir-ho. Això ens permet tenir, i com deia el Manuel, informació 24 hores. Aquesta és la senyal que us deia. Veieu que té incorporada la senyal que correspon a la del beacon. I també, si veieu, té el QR. Personalment els QRs els tinc jo una mica... No és que m'agradin gaire, però és una bona eina. Quin és el desavantatge? Que necessites descàrrega d'informació. Per tant, el beacon ens assegura la baixada d'informació gratuïta. Que tot és el procés que ja ha explicat el Manuel. Vale. Si veieu, això és el cas antic, el cas històric de Vilafranca, que és on bàsicament hem situat totes les senyals. Per què? Doncs perquè és bàsicament per on es mouen els nostres visitants. D'aquesta manera, vam calcular més o menys com cobrir tot el centre entre els beacons. Les dues plaques que tenen beacon és perquè estan més desplaçades del centre i per tant el que ens fan és donar la informació no de la senyal sinó des de la mateixa placa. Aquí hi ha un treball important de volcatge d'informació, amb la mateixa informació pràcticament que tenim a la pàgina web, la volques amb l'aplicatiu perquè la gent pugui consultar-ho. Una altra tasca important és la de decidir quina informació col·loques en cada beacon i quina és la prioritat d'aquesta informació. Aquesta és una feina d'anar repassant, de veure en quin moment, en quin punt estàs, què tens al voltant i què vols explicar. Per exemple, si ens situem amb aquesta d'aquí, és la que tenim al costat de l'oficina, per tant, val la pena destacar que tens l'oficina, però també destaques ja la casa que alberga el Consell Comarcal, que és una casa modernista. Abans el Manuel parlava dels viatges. Nosaltres tenim introduïdes tres rutes, la ruta modernista, la ruta medieval i el Camí del Vi, que és un nou producte que hem inaugurat fa poc. Això permet al visitant doncs, poder anar-se directament a la ruta i allà té tots els edificis que formen part d'aquesta ruta. Per tant, és una manera de que estigui informat i de que tingui allà tota la informació, que a més ens ajuda amb aquesta aposta per la sostenibilitat, perquè si ho pot tenir amb el mòbil, reduint també paper, que és una de les lluites que tenim darrerament. Jo no volia estendre més, simplement això, que el que interessa és prioritzar perquè la informació va per capes i, per tant, és important no donar tota la informació en la primera capa, sinó a mesura que vagin baixant, es vagin trobant doncs, els diferents elements. Nosaltres, en primera instància, destaquem el que és Vilafranca i l'oficina d'informació i, tal com vas baixant, et trobes... Nosaltres posem tots els allotjaments perquè a nivell d'allotjaments tenim una desena, per tant, no cal destriar la zona, sinó que els posem tots. A nivell de cellers fem una cosa similar amb els de Vilafranca. Posem tots perquè, independent de la zona, són els que tenim i, per tant, els tenen referenciats. D'acord? Jo no sé si després teniu alguna pregunta. En tot cas, una cosa. El que estem treballant també en Sismotour és la manera de poder obtenir dades perquè ens interessa, a part de fer l'històric, saber qui ens visita i per on es mou, entre altres coses. Em sembla que són elements importants que hem de treballar per poder-los obtenir. De moment ho deixo aquí, si teniu preguntes. Moltes gràcies, David. Gràcies, David, per l'explicació augmentada sobre el que havia comentat el Manuel. I ara donarem pas a la Mercè López. Ara hem vist l'aplicació d'aquest sistema en un municipi on no hi ha gaire turisme, però en canvi hi ha molt excursionisme i radicalment ens posem al cantó contrari i anem a veure un municipi eminentment turístic, no? Un municipi on hi ha molts més turistes que gent que hi viu, Mercè? Bé, això és radicalment diferent del que tenim a Vilafranca. Val? Per tant, és una concepció diferent de per què utilitzen aquesta tecnologia. Després les preguntes també poden ser diferents, tot i que el fons sigui similar. D'acord? Molt bé, Mercè. Hola, bona tarda. Gràcies per convidar-nos la Diputació de Barcelona per aprofitar aquest moment per poder explicar la petita i humil
prova que hem començat a fer a Santa Susana. I sí, com deia, no, Xavier, és diferent en qüestió a que nosaltres som un municipi turístic molt diferent amb Vilafranca, especialment perquè tenim unes 14.000 places hoteleres, o sigui, per tant, això ja és un punt diferenciador. Tenim una situació davant de front de mar i amb uns 3.500 habitants. O sigui, per tant, i no hi ha aquella concentració, com deia, no, el meu company, que era la localització de llocs d'interès, tots concentrats. Al contrari, a més estem físicament separats per una carretera, per una nacional. Per tant, hi ha un sector hoteler ben determinat en una zona i en un centre urbà una mica allunyat que queda pues, diferenciat. Això té uns pros i uns contres també a la vegada. Les raons per treballar aquest projecte especialment és perquè doncs, comencem a veure de que hi ha una necessitat a treballar un destí intel·ligent, però això no veiem com una cosa sola, sinó independent, sinó en conjunt, no? Per treballar d'una manera transversal, una manera de, amb una economia circular, no? Però aprofitant també l'oportunitat, o sigui, vam veure l'oportunitat a fer l'execució del pla de senyalització del municipi. Llavors, aprofitam això, treballant d'una manera transversal entre departaments, que això també s'agraeix moltíssim amb el tema turístic, doncs poder executar una prova pilot en aquest sentit. Amb el nou tot, també, nou planejament turístic i urbanístic que hi ha en el municipi. Això també en conjunt, treballarem plegats per poder desenvolupar una línia de destinació intel·ligent. Com ha dit l'Augusto, doncs a la pàgina web és una de les eines principals a l'hora de captar el mercat emissor del turista. I nosaltres aquesta web la tenim en 6 idiomes, perquè nosaltres tenim un producte europeu, o sigui, principalment, o sigui, ens venen d'Europa, i amb diferents llengües, i per tant és una forta eina de promoció la nostra web. Llavors, Inventri sí que hem aplicat des de la captació del mercat emissor perquè es puguin muntar el seu viatge, per tant donar-li les eines que nosaltres li diem com un Google Maps personalitzat, vale? En la nostra, perquè quan entres veus els punts d'interès i veus les diferents opcions dintre d'aquesta aplicació. Per tant, oferint muntar-te el teu propi viatge, o sigui, ja saber què vas a veure, on pots anar a dormir, on pots anar a dinar, llavors te muntes el teu propi viatge. Això ho veiem com una oportunitat, no? I des del punt de vista de l'oficina de turisme, perquè nosaltres rebem un important volum de visitants i per tant som també part emissora d'informació, tant com estem entremig de Barcelona i Girona, entremig de camí, per tant hem de tenir moltíssima informació respecte a la comarca, la província i també de les dues ciutats. I llavors, per tant, sí que això, d'acord amb el meu company de Vilafranca, és per una de les fórmules per deixar d'utilitzar una mica el paper i anar al que porta el turista a la mà, perquè és el mòbil. Llavors, per tant, així a l'oficina de turisme tenim la informació per poder-se... tenim un beacon ubicat a l'oficina de turisme i amb la informació per poder tenir aquell viatge, allò que més li interessa del voltant. I a més, una de les coses tan importants per descongestionar els punts tan visitats és crear rutes al voltant del nostre municipi. I llavors hem començat creant, bueno, tenim 6 rutes muntades per aquell visitant que no té per què fer cua, perquè no té que portar un material imprès, sinó que descarregant-se en aquest sentit el QR, alguna ruta del nord del Maresme, que nosaltres som un municipi de molts turistes, però fan un salt, van directament a Barcelona o van directament a Girona. Llavors, per tant, així donar-li una miqueta més al territori i repartir-los d'alguna manera, no? I que vegin, la veritat és la riquesa que tenim. Llavors, per tant, nord del Maresme, hem creat també una per Costa Brava, llavors, per tant, es poden amb un QR tenir aquesta informació, i un altre exemple és la del sud de Barcelona, que llavors agafem punts que no és només la Sagrada Família i el Camp Nou,
sinó que per fer-se la ruta, saber per on han d'anar, amb transport públic, també, o sigui, aquí l'informa el transport públic que ha d'agafar, i això és una manera per nosaltres de descongestionar una mica l'oficina de turisme en temporada alta, principalment. L'execució del pla de senyalització és el que ens ha donat l'oportunitat de treballar aquestes noves tecnologies i sobretot el tema de via mòbil, que tothom porta el seu mòbil, a més, sense la connexió. Això és el que hem vist més, amb més oportunitat per poder crear aquest projecte. La nostra difusió, principalment, aquests veieu, o sigui, som tres beacons, només tenim tres beacons en aquest moment. Tenim un a l'oficina de turisme i dos de senyals intel·ligents que vam posar. Aquí vull explicar una mica que cal molt la difusió. A nosaltres ens falta encara molt la difusió i la utilitat d'això. Per tant, veig com una mica molt important el tema de que sigui universal, o sigui, quants més ens unim per utilitzar les mateixes eines, millor, perquè ho veuran d'aquesta manera, no? Amb els meus companys, la difusió d'aquesta aplicació que és útil en aquest sentit i que ens pot servir. Llavors, per tant, la promoció és el més important. Quan arribin a el que és el destí, sàpiguen què és el més fàcil, perquè estem envoltats de molta informació i molt d'internet que no sabem exactament, tots es perdem una mica quan busquem informació oficial d'un municipi, no? I aquella és la que està, la fotografia de la dreta, és la que ha ensenyat l'Augusto, que és la que està més en el sector. Nosaltres això ho tenim, és important aquesta connexió, volem arribar a connectar encara més el que és la zona turística amb el centre del poble. Llavors, per això, com veiem que encara són pocs, tres beacons, i encara no podem valorar exactament l'impacte que pot tenir això, hem apostat perquè, aprofitant l'execució de la senyalització peatonal, implantar 20 beacons més en el municipi. Llavors, estarà junt amb l'execució del pla peatonal, doncs, en breu, o sigui, per la temporada vinent, poder tenir aquesta implantació nova. És que tenim aquí darrere la inauguració oficial i està l'oficial, que tots seguin i que no interessaris aquí. Doncs aquesta és la nostra experiència en aquest moment. Gràcies, Xavi. Gràcies, Mercè. Bé, gràcies. Hem vist ara l'experiència de Santa Susana, un municipi eminentment turístic, i ara anem a veure l'experiència d'un altre municipi que sembla que us definiu així, és un municipi amb turisme, més que un municipi turístic o un municipi, estem en fase de ser un municipi amb turisme. En tot cas, el potencial de Vilanova no se'ns escapa a ningú, amb una zona tan interessant de la costa Barcelona, al costat de Sitges, que sí que és un municipi molt turístic. Aleshores, ara donem pas a Albert, quan vulguis. Després guardeu-vos un momentet per si teniu alguna pregunta. Hola, bona tarda. Em dic Albert Ferrando i us presentaré una miqueta a què fem com Spotlio i també què hem fet per Vilanova. Nosaltres vam crear l'empresa el 2012 entre Vilanova i Suïssa. És una empresa catalano-suïssa o suïssocatalana. Tenim 40 clients entre Àustria i Austràlia, o sigui, tenim clients per bastants llocs. Aquí veieu una miqueta el mapa. Tenim més de 25.000 negocis i serveis actius que estan fent servir la nostra plataforma, des de Guayaquil a Sant Moritz, a Whistler Blackcomb o, per exemple, a Vilanova també. I a través de la nova plataforma que hem ficat de comerç, generem uns 60 milions de dòlars a través de la nostra plataforma amb els nostres clients. Aquí veieu una miqueta els diferents tipus de clients. Hi ha eminentment molts clients de destins turístics de muntanya. La nostra plataforma la fa servir també, és la plataforma oficial del govern d'Andorra, la fan servir a diferents altres llocs també, i com podeu veure avui parlarem més sobre les implementacions que hem fet a Vilanova. Com estem a Vilanova i molt de l'equip està a Vilanova, ens agrada utilitzar Vilanova com un Living Lab. Llavors aprofitem totes les possibilitats que hi ha d'incorporar noves tecnologies i testejar-les i validar-les a Vilanova. I tenim la gràcia de que Vilanova és sempre obert a qualsevol iniciativa tecnològica que volem aplicar. Aquí més o menys veieu una miqueta alguns resultats de les nostres aplicacions. Aquestes són aplicacions de muntanya. Nosaltres creiem molt
amb la idea de que ha de ser una aplicació senzilla, visualment atractiva i molt vinculada al territori. Nosaltres fem aplicacions específiques per cada destí. També hem afegit tota la part molt important, és a dir, quan tu intentes vendre alguna cosa als Estats Units, ningú t'escolta si no hi ha retorn de l'inversió. Llavors vam aplicar tota aquesta capacitat de e-commerce i podem vendre des de vols fins a forfeits, fins a escola d'esquí, l'allotjament, el que tu vulguis. Val? La idea molt important és que a través de l'aplicació nosaltres el que farem és un vincle amb el territori, sigui informació, siguin serveis, i quan arriba aquest moment i ja tens el teu client captat, sigui un ciutadà, sigui un turista, té molt sentit intentar ajudar a convertir. Pot ser vendre una activitat que poden fer aquesta tarda, pot ser aconseguir l'allotjament que volen per l'endemà, pot ser convidar a participar en un esdeveniment. Aquí veieu la propera fase per on anem. Nosaltres creiem realment en la visualització de tota la informació que realment està en la plataforma. Quan nosaltres parlem d'aplicacions, mai parlem d'aplicacions que són completament standalone, que són completament independents del territori. A nosaltres ens agrada la idea de que l'aplicació és el resultat d'una plataforma que aconsegueix agregar tota la informació, sigui informació turística, pot ser informació d'esdeveniments, d'agendes, pot ser informació fins i tot generada per l'usuari i pot ser informació inclús també generada per tots els nostres negocis locals que volen participar. Aquí la idea una miqueta també, nosaltres quan fem aquestes accions ens fixem en la marca, ajudem a la marca i posicionem a la marca. Nosaltres quan utilitzem aquesta plataforma realment és un canal omnicanal, és a dir, no només és per aplicacions mòbils natives, sinó que pots utilitzar les webs, ho pots integrar amb els teus dispositius de senyalització, ho pots integrar amb les teves pantalles de l'oficina de turisme. La idea és que una vegada tens les dades, l'important és realment que s'adapti a les diferents necessitats del client, però molt important, tenir sempre tota la informació possible consistent en un sol espai, no? Aquí veieu una miqueta l'experiència de Beacons. Ara parlaré una miqueta més específic de l'experiència de Beacons que vam implementar a Vilanova. A Vilanova va sorgir la possibilitat de preparar Vilanova. Com sabeu, com molt bé deia el Xavier, tenim una bona qualitat de vida, tenim moltes opcions, tenim molt bones platges, tenim bastants turistes, tenim bastanta gent que ve recurrentment, però ens estem especialitzant una miqueta com en el turisme familiar. Llavors, nosaltres volíem fer una barreja de com podríem potenciar el turisme familiar mitjançant els beacons i intentar justament la façana marítima. Llavors, el que vam decidir és justament aplicar una línia, em sembla que van ser uns 50-60 beacons en diferents establiments. És important que nosaltres vam barrejar el tema públic i punt d'interès, tipus museus o oficines de turisme, però també amb restaurants i amb Rock Royce que venen activitats nàutiques, amb l'estació nàutica de Vilanova també vam ficar, diferents restaurants de la façana marítima, justament amb la idea d'aquesta de barrejar una miqueta no només informació, sinó també apropar l'oferta pública local que existeix. No? Nosaltres vam implementar aquests serveis, em sembla que ho vam fer al maig. L'experiència és que el maig és molt mal moment per anar a intentar comunicar a la façana marítima perquè tothom està preparat per la temporada d'estiu. Això és una d'aquestes lliçons que s'aprenen i que tenim, que hem apuntat a la llibreta per la propera vegada. Però una cosa molt interessant també és que vam decidir aplicar els beacons sobre una plataforma existent. Per fer una idea, l'aplicació del Vilanova Més porta 4 anys, des del 2012 l'ha utilitzat la gent. No? Hi ha més de 12.000 descàrregues i la fa servir constantment entre 6.000 i 7.000 persones. Ens hem donat compte més i més que la fa servir el ciutadà, més que el turista. I llavors teníem que vincular dues coses, és a dir, per una banda que el turista pugui trobar la informació que vulgui i per una altra banda que el ciutadà pugui trobar noves experiències. Llavors, per tant, era molt interessant no només el fet d'aplicar els beacons, sinó aplicar experiències sobre dels beacons que siguin suficientment dinàmiques. És a dir, nosaltres apliquem una experiència en un beacon, arribes a Rock Roy i et dona informació, per exemple, de l'oferta que tenen. Pots agafar i llogar un caiac per d'aquí una hora. Però si tornes a venir el segon dia, et pot començar a fidelitzar. Escolta, Albert, és la segona vegada que tu vens aquí. A partir d'ara pots tenir un 10% de descompte en tots els nostres productes i el mateix podem fer en les diferents zones. No? És a dir, amb el mateix beacon, la mateixa persona, depenent de quina freqüència, té experiències diferents. No? I llavors el que fa justament és augmentar completament la casuística i els casos d'ús i l'interès respecte al mateix punt. No? És a dir, com podem fer que els mateixos punts d'interès
es vagin fent interessant a mesura del temps, però justament afegint noves experiències. És a dir, si tu arribes i passes per l'oficina de turisme i després vas al museu, doncs després poder tens la possibilitat de tenir un cafè gratis en el restaurant del costat. No? Vincular una miqueta l'oferta pública i la privada feia molt més interessant i crea uns nous dinamismes i unes noves opcions d'oferta. Aquí veieu una miqueta també, part de les dinàmiques d'integració amb els beacons també era la possibilitat de monitorització i ser compatibles amb la plataforma Sentinel, que podríem considerar que és l'estàndard de facto a la regió. Llavors, tots els nostres beacons poden ser monitoritzats a través de la plataforma i a l'inrevés. Si hi ha altres sensors que ja estan a la plataforma i voleu visualitzar-lo a través de l'aplicació, també es poden fer. Aquí veieu una part molt, molt important, és a dir, si no mesures el que estàs fent, no saps el que està passant. Val? És superimportant la part aquesta de l'anàlisi. Aquí és superinteressant veure, per exemple, com anava fent servir la utilització, i aquesta és la monitorització d'un beacon específicament, quanta gent l'estava visitant aquell dia. És a dir, podem veure si canviem la proposta, si té més acceptació, aquest tipus de propostes són les que volen els nostres turistes. I com nosaltres, a través de l'aplicació, podem tenir una segmentació molt clara del turista, a més, a través de la nostra aplicació, la segmentació arriba fins al punt que sabem el seu perfil, ens fiquen les seves comptes de Facebook, podem saber fins i tot si està casat o no està casat, quins són els seus amics, com va amb l'altra gent. Significa que tens una informació molt, molt interessant sobre el teu ciutadà i també sobre el teu turista, i pots considerar i validar totes les hipòtesis que tens. És a dir, vols dir que la gent estaria interessada en una oferta complementària en aquest museu? Vols dir que la gent, quan acaba la visita del museu, li podem dir quin és l'esdeveniment que passa d'aquí una setmana o d'aquí dues setmanes? Necessitem intentar convèncer aquest senyor que ja està aquí una altra vegada, intentar comunicar-li quan està a Igualada que val la pena tornar a venir a Vilanova? O val la pena, en el moment que està, començar a comunicar-li el que pot veure a partir d'aquí dues setmanes i intentar aprofitar aquest cicle de vida amb el turista o amb el ciutadà i no perdre-li el vincle, no? Aquí us fiquem una miqueta, això és una miqueta de propaganda respecte als nostres serveis, el fàcil que és fer-ho amb nosaltres. Nosaltres tenim un sistema per fer aplicacions, evident, per ciutats. Aquí són els tres passos que proposem. I si voleu contactar amb nosaltres, ja sabeu, agafeu la informació, jo estaré aquí al voltant i ara estic completament obert a preguntes. Bé, moltes gràcies als quatre per les presentacions, que a més han anat amb el temps, o sigui que amb això us ho agraeixo. Jo ara us deixaré el micro per si hi ha preguntes. Ara sí que obriríem un torn de preguntes per vosaltres, si teniu algun dubte sobre els que us han presentat. Si no, jo tinc alguna pregunta, també, vull dir, sempre hi ha, per si un cas, porto una preparada per animar-vos. Bé. A mi hi ha un tema que l'has tret tu al final precisament, i és com veieu des dels municipis l'aprofitament, diguem, de les dades, no? O sigui, què feu amb les dades? Estem parlant de dades que s'acumulen, poden ser BIC o Small Data, però en tot cas són dades que crec que és un dels outputs importants, més enllà de la informació que donem, és la informació que rebem. Quina és la vostra, diguem, perspectiva o, si no, realitat que ja teniu sobre això? En el nostre cas el que pensem és que el beacon és emissor però receptor i per tant ens ha de portar moltes dades. Com deia abans, estàvem parlant amb Sismotour de quina manera les acabarem recollint. Manuel en deia, fins i tot, si no ho expliques tu, que hi ha tantes informacions que pots obtenir que s'han de filtrar per veure exactament què és el que necessitem. La nostra idea és que sigui una altra de les fonts d'informació pròpia amb la qual recolzem decisions com pot ser la planificació d'accions. Creiem que és important, però portem 3 mesos, no sabem exactament el volum d'informació que ens aportarà i quin viatge pot tenir respecte a altres fonts. No? Aquest és el plantejament una mica des de la nostra oficina. No sé si... Sí, en qüestió de dades, nosaltres també, com estem en prova pilot, encara no tenim, no, aquestes dades, però la perspectiva és, per una banda, des de lo que és la web, ens dirà molt, no passa res, no, d'aquí no passa, ens dirà molt el mercat emissor, per exemple, qui està consultant, també és molt important per nosaltres en quin idioma, si estan entrant o no, o si es preparen el viatge o no,
també ens ho dirà, això ens serà útil. I in situ en el municipi, sobretot allò que comentava, no? La connexió, no? O sigui, en quin punt consulta més, si és més turístic, si és més de la vila, o per tema d'activitats que, com comentàvem abans, havien fet una prova aquest estiu amb la Festa Major. Si el municipi, no? Propi, el de la població, utilitza o no. Això és el que esperem d'aquesta analítica. Molt bé. Sí, en concreto nosotros lo que esperamos también es qué realmente es lo que necesitan ellos de datos objetivos para que se los demos, ¿no? Las mediciones pueden ser de cualquier tipo, es decir, qué utilización tiene a lo largo del día, cuánto tiempo se conectan de media la gente en cada uno de los recursos, en cada uno de los beacons, por dónde va pasando la gente. O sea, todos esos datos se pueden medir y se pueden sacar estadísticas, ¿no? Evidentemente, qué idiomas son los que más utilizan los beacons, y una multitud de datos que de verdad que es gigantesca, ¿no? O sea, que tenemos que ajustar muy bien lo que realmente necesitan los clientes para ajustar también esas estadísticas a sus necesidades. Muy bien. No sé si vols afegir alguna cosa. Bueno, jo només volia afegir el tema de que els beacons per nosaltres és una miqueta com un afegit. És a dir, nosaltres ja tenim una monitorització de cada client i tenim ja informació específica, i llavors els beacons afegeixen aquesta capa de més a més de com fan aquesta utilització. Nosaltres hi ha una cosa molt important també a considerar amb el tema dels beacons, i volia fer una pregunta a l'audiència, en cert. Quants de vosaltres teniu mòbil? Aixequeu. Jo en tinc. Quants de vosaltres teniu el Bluetooth activat? Aquest és un dels problemes dels beacons avui en dia, no? És a dir, el tema és que si realment creus que només a través de la informació que pots captar dels beacons és com realment pots segmentar el turista o el ciutadà, no és suficient. És a dir, com ells deien, és a dir, per realment que la gent interactuï amb els beacons has de donar una molta informació, una divulgació de la informació, i realment crear zona beacons on la gent diu, ostres, realment no només el cotxe activa el Bluetooth, sinó que a la ciutat i en aquest entorn té sentit que activi el Bluetooth i que realment tingui aquesta captació de dades. Si no, és una llàstima, perquè aquesta interacció, que és molt interessant conèixer si, per exemple, en quin idioma ho fan, quantes tones estan davant de la senyalètica, quan tarden per passar d'un punt a l'altre, no? Tot aquest que et pot ajudar a tràfic, que et pot ajudar a moltíssima informació, si realment no obres aquest dispositiu i li dones si vull activar el Bluetooth, no arriba aquesta interacció. Llavors, és molt important, jo crec que la part d'aquesta divulgació, i nosaltres ho hem considerat com un afegit. Sí? Es que yo creo que ese es el quid de la cuestión, ¿no? Pero hay que ver también que antes el simbolito de la wifi no lo conocía nadie y no se conectaba a nadie, ¿no? O sea que si realmente los usuarios ven que con el Bluetooth obtienen información de calidad, lo van a tener activado. Esa es la apuesta. Sí, jo volia afegir una coseta que deia que s'ha de conèixer. Nosaltres el primer que vam fer en tornar de vacances és un taller amb la policia municipal de carrer, perquè ells també coneguin que hi ha aquest sistema i quan algú es divideix a ells els puguin derivar. Vull dir, ens semblava que eren elements bàsics, igual que informar els hotels, informar la policia. Molt bé. Alguna pregunta del públic? Tenim alguna pregunta més? No gaires més, perquè se'ns ha d'acabar el temps també, que hi ha una altra presentació. En tot cas, jo sí que faré una altra pregunta. Com veu el sector, alguna cosa has apuntat tu, també la Mercè, el sector turístic, és els hotelers, per exemple, en el cas de Santa Susana clarament, potser altre tipus de serveis en el cas de Vilanova i de Vilafranca, com veuen aquesta tecnologia? És una cosa que es pot incorporar, no la incorporen, hi ha una utilitat per ells? Doncs nosaltres el que hem fet aquesta temporada és presentar-ho a través de... Nosaltres fem com una sessió de familiarització amb els animadors turístics, que són els prescriptors del municipi a les famílies, realment. I va tenir molt bona acollida. O sigui, els propis prescriptors, no?, de cada hotel, perquè són realment els que porten les famílies una mica a on volen, no?, si hi ha una activitat o anem a sortir o a fer alguna excursió, que ens ho demanen ells, ho van veure molt, molt positiu. Ara, he de dir que hem de treballar perquè fer extensiu i que ells mateixos puguin tenir aquesta informació a les seves pròpies recepcions. I això és el que ens agradaria, no?
de que això, al fer-ho més genèric i més com universal, ells mateixos ja fan l'acció de promoció i en el seu recepció, que a més poden informar de lo que tenen ells mateixos. Molt bé. Mm-hmm. Molt bé. Ràpidament, en el nostre cas, són receptius a aquest projecte. En tot cas, ens falta que siguin proactius. Jo crec que ens queda una mica de recorregut, de sensibilització i segurament un pes més de difusió del sistema per aconseguir aquesta proactivitat. Perquè al final són elements molt importants. La nostra regidora, que coneixes, que a més és una empresària i té un forn de pa molt ben situat, sempre ho diu, aquest és un punt d'informació turística ideal. Doncs això ha d'anar una mica a tot arreu, no? Que siguin conscients que hi ha aquest sistema i simplement és una derivació molt més fàcil que donar la informació a ells. Molt bé. Bé, si no hi ha cap pregunta més, senzillament constatar aquestes noves iniciatives, o ja no tan noves, però en tot cas que estan apareixent i aterrant amb el sector turístic. Aquestes iniciatives, totes tres, és una contribució que des de Turisme de la Diputació de Barcelona hem fet a l'Smart Region, també, donant suport econòmic i tècnic. I res més, agrair-vos la vostra participació. Veiem que aquestes tecnologies ens ajuden a promocionar, també a rebre informació, també s'ha apuntat aquí a distribuir fluxos en el territori per promocionar noves rutes, promocionar, inclús descongestionar, si és necessari, algunes zones. Per tant, unes possibilitats que realment hem de seguir explorant. Gràcies per la vostra presència i per vosaltres per intervenir.